Senyors, senyores, animals i demés, benvinguts! Bueno, hola gentola, després de molt de temps tornem en la que jo m'atreviria a dir que és la secció que més ha triomfat fins ara en el meu canal, que és que torna preguntes robades, per fi. Per a qui no sàpia de què va o per a qui no ho recorde, és Jo me clave en la xarxa social de l'ASC i simplement això, com diu el títol, robo les preguntes que fa gent desconeguda a gent desconeguda i l'únic que faig és contestar-les com jo pense o de la manera més graciosa possible també, diguem-ho així. Res més, a continuació el vídeo i espero que vos agrade molt. Anem allà! ¿Estás con alguien? Pues home, sí, la veritat és que sí que estic en algú, estic sempre en el meu col·lega Epi inseparable, que no sóc tan crió, però és que Epi és tan mono! L'orelleta d'Epi, li encanta, li encanta. ¿Foto con poca ropa? Esta és la història de el dia que em vaig quedar sense roba. Simplement un calcetí al fons de l'armari sol i acompanyat únicament d'algú gra d'en pols tímid que agafava i s'esmicolava entre la tela arrugada d'eixe pobre calcetí. Eixe va ser el dia que em vaig quedar pràcticament sense roba i pense que és una cosa que he degut mostrar a tot el món. No, va, ara en serio, que lo que va pasar es que un día de estos de desfase, que mos pares no estan y tal, pues vas comenzar a gastar roba y a hacer el gilipollas y me vas a quedar sense y al final, pues lo que me va a tocar es eixe calcetí soles en el armario y ya está. ¿Qué penses sobre Stalin? No, mireu, espera. Jo us vaig a contar el problema que tinc en Stalin. Stalin és un tio que no sé per què, no me tindria per què caure mal, però el problema és que pareix que m'estiga oint. Sempre que vaig preguntar tan puesto, dic, escolta, i Stalin? I me diuen, Stalin? I jo, pues que estiga aquí, no, hòstia, que estiga aquí alguna vegada. Tío. ¿Cómo te gusta empezar la mañana? Tomar por culo ya, hostia. ¿Sin sajo? Home, dona, sin sajo no, con un poquito de ajo sí para dar sabor, hostia, claro. ¿Qué significa que una chica le sonría a un chico? ¿Tienes miedo de enamorarte? Per favor, com vols que me done por enamorar-me si jo ja estic enamorat? És impossible. I bé, amics, res més, això és pràcticament tot fins el dia d'avui. Espero que li doneu a m'agrada perquè, com heu vist, significa molt. Quan jo veig que a la gent li agrada alguna cosa, faig tot el possible per tornar a fer-la. Així que si heu passat un bon rato, li doneu a m'agrada i compartiu el vídeo en els vostres amics, familiars i tot el món, jo que sé, i els bitxos també, que tingueu per casa, que el veig al gos, el vídeo. Ale, fins una altra, gentola!